De Ramillos, ¿eh? Sí, aquí, ahora mismo ya, ¿no? Fíjate, en la echense de la falla. Sí, yo creo que ahora sí, ahora ya sí, ahora ya no hay nada. Pero es de ahí todo. Vamos a la otra que sale en alta, ¿no? Se va a quedar negro. Sería mejor que sea así. Así al costat del ninot per explicar-ho. Oye, hombre. A ver, de primero D, ¿hay alguien aquí? ¡Yo! ¿Qué hace? Avui estem així en els alumnes del PAC i amb Emilio, el coordinador. Amb què habéis fet la falla? La falla l'han fet tota en materials ecològics. Començant per el cartó, fusta, que tenim allí els alumnes que estan clavant l'estructura, papers de diari, tot això fet en cola d'empaperar i en pintura per damunt. És una falla totalment ecològica, conforme es feia abans. Estem buscant en internet i hem trobat un article del País que diu que el suro blanc és tòxic i que l'autor Santa Eulàlia recicla els materials, encara que no tots ho fan perquè és molt car. Así teníamos un bioma verá, profesora de química, que nos va a explicar qué es más contaminante, el suro blanc o el cartó. Bé, exactament hi ha cap investigació que ens diga si és més contaminant el suro blanc, el poliestirè o el cartó. Però molts químics pensen que sí que és més contaminant el suro blanc pels components que té, en forma de CFC i HCFC, que són productes cancerigen i molt contaminants que afecten a l'atmosfera quan es creen. Exactament l'estudi no està del tot fet, sí que hi ha molts químics que aposten per utilitzar un sudo format per costres de taronja o de taní i que siguin materials biodegradables. Ahora sí, ahora sí. Adiós, cabeza.